Explicació de les pestanyes de tributs i recaptació. T'ensenyem quina informació ens mostren les pestanyes que trobem dins de la nostra carpeta privada Tributo i Recaptació. Entrem en sedeelectronica.alzira.es. Entrem en el portal de la ciutadania. Punxem en Accedir, triem Certificat digital, triem el nostre i introduïm el nostre PIN. Entrem en Carpeta privada i Tributs i Recaptació. La primera pestanya ens mostra tots els subjectes tributaris dels quals nosaltres som titulars. En les meues domiciliacions bancàries veiem tots els subjectes tributaris que tenim domiciliats, bé al nostre nom o domiciliats a nom d'una altra persona. En els meus rebuts i liquidacions en voluntària, any actual, veiem tots els subjectes tributaris de l'any en curs. En la pestanya dels meus deutes en executiva apareixeran aquells deutes que ja no estan en període voluntari. En la pestanya Els meus rebuts i liquidacions pagades en anys anteriors trobem l'històric de tots els rebuts pagats dels nostres subjectes tributaris. Finalment, només queda abandonar la sessió per a eixir.